Arriba la tercera edició del Festival Feminista de Tarragona, Teta, al Camp de Mar, un lloc fantàstic de la capital tarragonina que s'omplirà de música per moure el món, d'humor, de feminisme, de lluita i d'igualtat. Per parlar de tot això i de moltes coses més, ens acompanya als estudis de Radio Ciutat de Tarragona l'Estefania Guirado, tècnica de difusió del Festival Teta, a la qual saludem. Estefania, molt bona tarda. Ui, no et sento. Hola, bona tarda. Ara, ara, perfecte. Volia fer la guitza al nostre company, el Dani. Estefania, tercera edició. Què heu après de les dues edicions anteriors del Teta? Pues mira, hem après moltes coses, però antes que nada, quiero decirte que para ir a algún festival chulí se necesita un dress code. Entonces yo te traigo aquí el dress code de lo que es el festival. ¿El dress code del Teta? Claro que sí. ¿En qué consisteis? ¿En qué consisteis? A ver. Mira, en un sombrerito bien apañado. Després hi dones un al Dani, eh? Sí, sí, aquí tinc a tot l'equip aquí ja para traer cositas. Nuestro vaso reciclado, que para que no pase. Y sobre todo, luego lo dices, oye, que voy aquí, ¿dónde llevo el vaso? Pues mira, tenemos aquí esto aquí así, para que nos lo podamos colgar. Mira qué apañado. Esto te lo hago llegar a ti, ¿eh? Sí, sí, yo l'espero, ¿eh? L'espero aquí a la selva, ¿eh? Hombre, yo pienso que el día 31, si vienes, te lo doy en persona. Mira, qué apañado. ¿Eh? Fantàstic. Pues sí, bueno. I la samarreta, que és molt xula. Sí, mira, mira que xula, eh? Música que mou música el món. Música que mou el món. És el eslògan d'este any. Això ho heu après d'altres edicions, però què més heu après, Estefania? Pues mira, hem après que la veritat és que és un festival feminista, no? Ja sabem que és un festival feminista i sobretot també és solidari. Esta tercera edició, tot el que se recaude en les barres y el arroz también que viene el chef de Salou, del Deliranto, viene a hacer la paella. Entonces, todo lo que se recaude pues va para el Fútbol Club Tarraco de Campo Claro, que tiene un equipo femenino, y entonces todo lo recaudado se va para allí. Això és el que heu après a banda de tot això. Com va néixer el Festival Teta i per què va néixer el Festival Teta? Hi havia necessitat? Hombre, jo crec que tenen que haver espais per tothom, no? I hi ha molts feminismes, no? Llavors, doncs, nosaltres com ciutat creiem que el feminisme s'ha doncs, de viure, s'ha de fer i amb una miqueta de festivitat tot es pot reivindicar. Llavors, doncs, és la tercera edició que fem. La primera edició es va fer amb molta il·lusió, no? amb tota la conselleria, tot l'Ajuntament van intentar fer aquest projecte, no? de fer el Festival Teta. I ara portem la tercera edició i esperem que vingui tota la ciutadania de Tarragona. Nosaltres convidem a tothom que vingui a conviure amb nosaltres, a veure totes les dones artistes que portem i a gaudir d'aquest festival. Heu anat cada any pujant de nivell, Estefania. Cada any heu pujat de nivell. L'any passat va portar la Samantha Hudson. Sí. Va estar la Mala Rodríguez. Sí. O sigui que enguany us heu de superar perquè, clar, és o com allò que dius, o me lo iguales o me lo superes, però no podeu baixar pistonada, no? Sí, la veritat és que sí. També, sobretot, pensa que en aquest tercer festival hi ha moltes persones que es posen en contacte amb nosaltres que volen participar en el festival. Per exemple, tenim a Maria Fort, que és d'aquí de Tarragona, que també sortirà a cantar, a presentar el seu àlbum. I és també una artista que també és d'aquí de la ciutat i li volem donar una miqueta de recolzament. També, com a cap de cartell, tenim a Maria Jesús Yergo, que també va sortir als Goya. Té una veu espectacular, meravellosa. Jo crec que tothom coneixerà a la Maria José i dirà, Déu meu, quin potencial. Vindrà també la Sari Vivang a fer un monòleg, tenim Que te calles, Lua Mosquetera, tenim, la veritat és que un cartell molt, molt, molt ampli. Propostes artístiques, després repassarem el cartell, propostes artístiques de primer nivell, però també el Teta és un espai per les entitats del territori on poden expressar-se i també mostrar la seva feina del dia a dia, no, Estefania? Sí, molt bé, això serà dissabte al dematí, a partir de les 10 del dematí, a l'entrada del Camp de Mar de Tarragona, que és on es fa el millor festival del món.
és el TetaFest, pues ahí estaran totes les entitats que han volgut participar i ahí faran xerrades, parlaran del que fan, vindrà, per exemple, una associació de Dot de Pit, que és com donar la llet materna als nens i les nenes. Tindrem, jo què sé, també vindrà Bacus a posar llibres feministes. Qui més tenim? Tenim 16 associacions que vindran a que la ciutadania sàpiga el que fa i el que fem. I tant que sí. Repassem, si et sembla, Estefania, una mica el cartell d'aquests dos dies de festival, tant de divendres, que el divendres l'heu centrat més en monòlegs, xerrades, i dissabte al dematí hi haurà més, com has dit tu, aquest espai per les entitats, però dissabte al vespre hi haurà la música. Sí, sí. Fem una repassada així del Festival Teta. Divendres, aquí tindrem. Divendres comencem a les 5 de la tarda amb la inauguració. Després seguim amb totes les actuacions que tu has dit, amb Lua Mosquetera, el monòleg de Sari Vivang, l'actuació de Patas Arriba i també una exhibició de cocteleria també allà per ahir. Així que molt bé. La gràcia és també. I per finalitzar el divendres pues, tenim l'actuació de DJ Luna Roja, que és una DJ rural que viu en un poblet molt petit, no sé si són 35 habitants, i que ha portat així la seva música cap aquí, cap a Tarragona. Fantàstic. Dissabte al dematí, com hem dit, hi ha un espai per les entitats que hi col·laboren en el Festival Teta. Hi haurà un vermut el dissabte a la tarda, al migdia. Molt bé. La rosada, com has dit tu, amb aquest arròs popular. I després, ja de cara a la tarda vespre, qui passarà per l'escenari del Teta? Pues, comencem amb Que te calles. Després seguim... Sí, chica, sí, Que te calles. Així molt... chica sobresalto. Mucha paper. Sí, sí. Chica sobresalto. Ah, amigo. I tant, la Mayalen. Mayalen de... Molt bé, molt bé, molt bé. Doncs pues sí, la tenim aquí amb nosaltres. Després tenim a Mucha Paper i per finalitzar el cap de cartell, per tancar, a la Maria José Yergo. Com hem dit, un festival feminista, però que això no vol dir que només sigui per dones, perquè poden anar els homes també. Sí, jo ho he dit des del primer vegada, per a tota la ciutadania de Tarragona, per tothom. I tant que sí. Però és que, a més, estimada Estefania, teniu unes presentadores... Ai, bueno, avui les he conegut. Bueno. Oh, i bueno. Són... De lo mejor. Divineo. Divineo, de lo mejor de lo superior. De lo mejor superior y elevado a la enésima potencia. Son majísimas. Lucía Ligmayer, Lucía Ligmayer y Laisa Calderón Peces Barba. Sí, sí, sí. Ojo, Jo crec que aquest any, el que tu dius, no? Cada vegada anem superant. No? Aquest any jo crec que tenim un cartell molt bo, amb unes presentadores meravelloses, que vingui tota la ciutadania, hi ha servei de canguratge per a les persones que vulguin venir i que diguin, oi, mira, és que jo tinc nens, pots vindre, pots gaudir del festival, perquè també els nens també poden gaudir. Tot el que recaudi és solidari. És que és unes hores meravelloses, un divendres i un dissabte, farà bon temps. Què més queremos? I a preus molt populars. Molt, molt populars. Mira, les entrades són els 4 concerts, 15 euros. Però, no tenia 5 euros al concert. Sí, però la veritat és que, mira, si tens una xupipandi de 5, són 10 euros cada entrada. Si tens el carnet jove, 10 euros també. I també si ets família nombrosa, també són 10 euros. I com has dit tu, Estefania, també el servei de canguratge, a banda també hi haurà servei de bar, etcètera, etcètera, però el servei de canguratge, que és molt important i necessari, no només en el Festival Teta, sinó que hauria d'estar-hi en tots els festivals. Sí, la veritat és que sí. Nosaltres aquí a l'Ajuntament de Tarragona tenim aquest servei de canguratge que les entitats o qui vulgui pot agafar aquest servei i dir, oi, mira, que necessito canguratge perquè venen el que sigui. I llavors es pot utilitzar i la veritat és que està funcionant molt bé a la ciutat. Un festival que no seria possible sense l'ajuda d'organitzadors, patrocinadors, col·laboradors que fan que el Teta arribi a la seva tercera edició i que en siguin moltes més, no, Estefania? Ai, ojalà, ojalà. La veritat és que sí. Jo és la segona vegada que participo en aquest festival. Vaig estar l'any passat. També estaré en aquest i jo convido a tothom que vulgui venir. I a tu també et convido, eh?
Sí, sí, jo ho tinc complicat aquest finde, però bueno, sempre hi ha un moment per escapar-te, jo què sé, per veure Chica Sobresalto, que m'encanta. I a més, en un lloc tan bonic com és el Camp de Mar, que ja podríem dir que és casa vostra, el Festival Teta ja es relaciona directament amb el Camp de Mar. Sí, la veritat és que tothom que ve al Camp de Mar per primera vegada, perquè les noies, quan hem fet amb les speakers, que hem parlat aquest dematí, com et deia, quan li hem dit que és allà al Camp de Mar, li hem fet donat unes fotos i que veien el vídeo que està al nostre Instagram, han dit, ostres, quin espai més xulo que teniu aquí. Quina sort que teniu, de veritat, de poder organitzar en un lloc tan fantàstic com el Camp de Mar, un festival tan fantàstic, tan feminista com el Teta, amb totes les músiques, amb tots els col·laboradors, amb tota la gent que organitza, amb les presentadores, amb la Lucía i amb la Isa, que són meravelloses, de forma semanal, desastre, tot, bueno, total, sí, sí, sí. Total. Total. Espectacular. I amb gent tan professional, tan eixerida i tan trempada, com la nostra convidada avui al carrer Major, l'Estefania Guirado, tècnica de difusió del Festival Teta, a la qual, mira, al ser Festival Teta, molta merda, us desitgem molta merda. Sí, nosotros tenemos un lema que es viento en popa a toda teta. Ahí lo dejo. Viento en popa a toda teta. ¿Qué? ¿Cómo te has quedado? Malagafo. ¿Cómo te has quedado? Malapunto. Apunta. Estefania Guirado, gràcies per acompanyar-nos al carrer Major. Una abraçada molt bé. Moltes gràcies a tu. Adéu.